Bé, molt bona nit a tots i a totes i gràcies per vindre en primer lloc. Donar les gràcies especialment a Fran Ferri per la seva assistència i recolzament a aquesta candidatura. Ell encarna els valors de la joventut, igual que este grup i este equip que tenim així. Jo crec que eres el més jove d'esta legislatura de diputat a les Corts. També agrair al nostre grup, a aquest equip, un equip guanyador, que ha treballat en aquesta precampanya i muntant aquest acte i en elaborant el programa electoral de valent, amb moltes ganes i molta honestedat. És un treball que de vegades és desagraït i tenim que esperar al dia 24 per veure els fruits, però el treball està ahí i és un goig tindre gent tan preparada, tan valenta i tan honesta al darrere. Volia només comentar-vos tres coses per no fer-ho molt llarg. Ja heu vist unes quantes propostes. Jo crec que les prioritats en el nostre poble són molt semblants a les prioritats que pot tindre tot el País Valencià. Avui és el Dia del Treballador, el Dia Internacional del Treball, i tots sabem que el treball, avui en dia, l'escassesa, la manca de treball, és el principal problema que tenim. Així n'és percebut per la gent i així ho patim i ho sofrim, si no en familiars, en amics o en pròpia carn, alguns. Tenim unes xifres de 600.000 parats a tot el País Valencià. A la Pobla són 2.500 parats, de vegades fluctua, però està per dalt dels 2.000. Són xifres que estan en un 24% de la població que té aptituds, ganes i capacitat de treball. I si mires certes franges, si mirarem per exemple els joves, no estem en un 24%, podem estar en un 40% o en un 50% de paro. Això és una verdadera barrabassada, és una burra. A mi de vegades me dona por, però quan ho penso ja no em dona por, em dona vergonya. Vergonya perquè reflexiones i veus com hem arribat ahir. Hem arribat ahir, seria molt llarg explicar-ho, i cada un tindria la seva explicació, però no han sabut administrar bé i no hem sabut plantar cara a aquells que ens han dut a aquest camí de destrucció, d'ocupació, i damunt quan la recuperes, quan algú troba feina, les feines, com bé han comentat abans, ja són d'un altre nivell econòmic. En aquests ingressos no es pot plantejar un projecte de futur de vida. Aleshores, l'ocupació, sabem que és una potestat que a nivell de les administracions públiques està en mans de les autonomies i en mans del govern, i alguns ajuntaments com la Pobla també tenim una xicoteta parcel·la. Nosaltres tenim el Servef i el que hem de fer, i una de les nostres propostes serioses, és fer que aquesta ferramenta de búsqueda d'ocupació, de col·locació de la gent, siga veritablement una ferramenta útil, que funcione, que treballe, que se mate per buscar feina per a la gent. Per altra banda, també, igual que a nivell autonòmic, se va fer un pla de xoc d'emergència per a la gent que té un atur de llarga durada. Nosaltres hem tingut una discussió aquesta legislatura en el plenari, farà un parell d'anys o 2 i mig, ja demanant com fora que se farà un pla d'ocupació, i ha sigut pràcticament ara, vespres d'eleccions, quan heu vist que se feien les obres, quan certs llocs de treball s'han distribuït a gent que li feia moltíssima falta. Clar, això no deixa de ser un pedaç, però aquestes persones que duen un any o any i mig sense treballar, o molt més, tindre aquests 2 mesos de treball, tindre aquest mes i mig o 3 mesos, és una ajuda. Nosaltres se comprometem a estar ahí en les competències que tenim, apretant, i sobretot el que sí que tenim molt clar és que a l'autonomia, encara que mane Mònica Oltra, l'anem a apretar de valent. Mane qui mane, nosaltres apretarem, perquè el que sí que tenim en el nostre partit és l'autonomia de decisió, no només que a nivell autonòmic no depenem d'altres llocs, sinó que a nivell local ens passa exactament el mateix. Si el nostre col·lectiu diu que a la Pobla li fa falta una infraestructura, com per exemple el centre de salut, que s'amplie o que se dote en un pediatre d'urgència, que ho diguem absolutament tots, però encara estem per veure-lo, ens donarà igual que n'hi hagi un governant que altre. Nosaltres no xocarem el cap quan siga del nostre partit com si no fora del nostre partit. Això tingueu-ho clar. Respecte
L'altre punt que volia comentar-vos és respecte a la pobresa. L'altre problema important que tenim, com bé han dit els companys, és que, i està relacionat amb l'atur, clar, la manca de treball i la manca d'ingressos du a que les famílies no tinguin el suficient per a poder pagar ni siquiera la llum, i parlaven abans del tema de les morts, Frank us ho comentava, o pagar la hipoteca o pagar la roba, com dia Mònica Oltrair, que veia per ahir xiquets de vegades que la samarreta ja no li s'arribava així, li s'arribava per ahir, perquè no tenien per canviar-se i el xiquet anava creixent, però la samarreta no creixia. Aleshores, aquesta situació de pobresa, derivada en gran part per la falta d'ocupació, nosaltres sí que no tenim tampoc la competència 100%, perquè també la té a nivell autonòmic, els afers socials, estem en l'obligació d'estar al costat dels nostres veïns. Estem en l'obligació d'ajudar a les persones que realment ho passen més malament. I a la Pobla, en aquesta assistència primària, es gasten 800.000 euros. Nosaltres tenim en el programa electoral que, com a mínim, aquest estalvi que s'ha generat durant anys, que pràcticament en els 2 o 3 últims anys ha sigut d'1,5 milió d'euros a nivell de la Pobla. El pressupost de la Pobla són 15 milions d'euros, perquè ho sapigueu, 15 milions. S'han ingressat aquests 15 milions, però se n'han gastat 13,5. Per tant, tenim 1,5 de superàvit. I aquest superàvit d'aquests 2 últims anys ha sigut, després ho explicarem per altres motius, bàsicament perquè els ingressos han augmentat prou i la despesa s'ha contingut. El que nosaltres no entenem és que una volta superat el que la legislació ens obliga de vegades, perquè ja han fet tota la legislació imposada des d'Europa i des d'altres llocs, que és evident que el que té deutes els ha de tornar. Però una vegada superada el que la llei diu, perquè aquests recursos no es dediques a atendre el més necessari, s'han dedicat aquests 2 últims exercicis a tornar préstec per dalt de l'obligació que teníem. O sigui, tu estàs pagant la teva quota, però te'n vas al banc i li dius, mira, de lo que te dec te vaig a anticipar 1,5 milió més per reduir. Si la Pobla estiguera en nivells de deute innegociables i que no se pogueren suportar, se podria entendre. Si estàs obligat per la llei, se pot entendre perquè no tens altra. Però si és una decisió teua, com ha sigut el cas dels 2 últims anys, en la situació d'emergència que tenim avui en dia, no s'entén, jo almenys no ho entenc. I nosaltres sí que tenim el compromís, ho hem parlat diverses voltes, que si governem ho farem d'aquesta manera. Almenys mentre la situació econòmica i d'ocupació siga la que és molt crítica. L'altre dia, xerrant amb un veí de la Pobla que conec de fa molt de temps, i me'l vaig topetar i fent-se el cafè xerràvem i li pregunto per la família, els teus fills com estan? I ja tenen entre 20 i pico i 30, no? Té 3 fills, els 3 han tret les seues llicenciatures pertinents, perquè li s'han anat bé els estudis, i li dic, i on estan? I em diu, uno en Estats Units, l'altre en Dublín, l'altre en Anglaterra, i dic, vaja, doncs sí que és això. O sigui, tots n'he conegut de casos com este, m'imagine. Jo en conec diversos, però este me va resultar prou impactant perquè són veïns que realment mai hagués pensat que l'única opció que tenien els seus fills era anar-se'n, perquè tenen també una posició raonable i tenen feina, però el que estem fent és formant a la gent i fent-los que se'n vagin fora. Les persones que tenen més formació o que tenen més espenta, si no tenen altra, també n'hi ha gent que troba feina, però és que la feina que se troba és d'un precari i d'un nivell salarial que el que comentàvem abans, el projecte de vida que pots fer ahir és molt reduït. Per altra banda, també us ho estic contant d'així en base d'anècdotes per fer un poc més suau, perquè no és qüestió d'enumerar els punts del programa electoral, perquè els teniu en la pàgina web i va ser publicat i jo crec que és més agradable així. I el que passa era el següent. Sabeu que tenim un centre d'atenció primerenca per a xavals, xics i xiques, xicotets, que tenen certes dificultats i que se'ls fica al seu servei en el que era l'antiga guarderia, en el carrer Blasco Ibáñez. Sabeu que farà uns 4 anys el PP feu aquesta dotació dedicada
atendre aquestes necessitats. Avui en dia van, em sembla que uns 40 i pico xiquets i xiquetes, 44 o 45, i no sabem el per què, perquè no se'ns ha donat cap d'informació, s'ha tret a licitació el servici, o sigui, les logopedes, pedagogues i les psicòlogues i tot, psicòlogs, el que és que hi ha treballant, que no sé si són 3 o 4 persones, se'ls diu que el contracte se va acabar i que se va treure a licitació. De fet, ja s'ha tret a licitació i la gràcia està en això. Primera, que no s'han informat a ningú. Segona, que s'ho ha quedat una altra empresa. Ells ja tenien un preu molt apretat, no sabem com ho faran. Aquesta altra empresa no té personal per a fer la feina, l'ha de buscar ara, i damunt possiblement el canvi es faci ara, en maig, i queden encara un parell o 3 de mesos de curs escolar, i els nanos duen uns mesos en unes professores i en una pauta i en un treball, i ara va haver un canvi. Clar, això ha alçat en les famílies, en els pares i les mares, especialment les mares, perquè se dediquen a estar molt preocupats d'estos xiques perquè ho necessiten, una incertesa, una inquietud, que no comprenen com es pot fer així. Aquesta falta de delicadesa és el que jo... Això no costa diners, això simplement és tindre el grau d'humanitat, de xerrar amb la gent i veure el que li fa falta. Ja no és un tema d'estalviar, és un tema de xerrar amb la gent. Un altre gran estalvi que s'han apuntat, m'imagino que ho coneixereu molts de vosaltres, és el contracte de neteja viària, que ha passat d'uns... no arribava a 600.000 euros i l'han tret a licitació farà 5 mesos i acaba de quedar-se una altra empresa per 200.000 euros menys, al voltant dels 400.000. En les clàusules ens van prometre que en les clàusules es garantia que els treballadors mantindrien el seu lloc de treball i mantindrien el seu salari. El lloc de treball de moment l'han mantingut, però el salari no m'atrevisc a dir la xifra que ha baixat perquè no ho sé, però estan molt calents. Anem a veure, si tu ho treus a licitació, fiques la clàusula i redactes bé, ara hauries de ser capaç de defendre això que has promès als teus treballadors, als que ens fan la neteja del carrer. Aleshores, de vegades ja no és un tema de diners, perquè si aquesta empresa, en aquest cas Fomento, s'ha quedat aquesta licitació, si estiguera ben redactat el contracte, l'Ajuntament només tindria que exigir que es complira. Doncs l'Ajuntament ja s'ha rentat les mans. Avui per avui ja s'ha rentat les mans i ha dit mireu-s'ho vosaltres, apanyeu-s'ho com pugueu. Clar, són situacions que nosaltres entenem que un governant no pot simplement agafar números, veure que eixen els comptes i res més. Té que preocupar-se per les persones, té que preocupar-se per la gent. Per últim, per no fer-ho llarg, una cosa tinc molt clara, i és que la majoria absoluta el PP en aquest poble no la repeteix. Aquestes eleccions, el 24 de maig, no tindran majoria absoluta. A València jo crec que tampoc, estem pràcticament segurs. Així no la té. Aleshores, simplement vos encoratge a que s'animeu, a que penseu que sí que és possible, que el canvi es pot fer, i jo vos pregunte, quin moment és el millor moment, si no ara? I quin equip i quines persones són les millors per a fer-ho, si no nosaltres? Molta força, moltes gràcies per assistir i vos encoratge a que participeu d'aquest canvi que se va produir de la mà d'aquest equip guanyador. Gràcies.